Celebrem el 10è aniversari de l'Escola Oficial d'Idiomes d'Amposta, una escola que va néixer ara fa 10 anys de manera molt embrionària i que amb l'esforç de tota la comunitat educativa s'ha convertit en una escola referent a tot el territori. L'Escola Oficial d'Amposta és per a tothom. He cursat 5 anys d'anglès, 2 anys de francès i aquest any han començat els meus 2 fills. Gràcies a la EUI d'Amposta em vaig encoratjar per estudiar filologia anglesa i aquest any ja l'acabo. Ara que tinc més temps, vaig decidir estudiar anglès. L'Escola Oficial d'Idiomes d'Amposta crec que és el lloc ideal per fer-ho. A l'Institut Ramon Berenguer IV d'Amposta vam viure amb molta alegria el naixement de l'Escola Oficial d'Idiomes d'Amposta. El fet de compartir espais i equipaments ens ha portat coses molt bones. Vaig començar a treballar amb el naixement de l'Escola Oficial d'Idiomes d'Amposta. Per mi, una segona casa. Compartim la passió pels idiomes, he fet els 6 anys d'anglès i ara estic fent segon de francès. Els dos són filòlegs i estic cursant el 3è curs de francès. Herzlichen Glückwunsch! Felicito la Escuela Oficial de Idiomas de Amposta por sus 10 años de hiperactividad lingüística. Yo soy el futuro de la escuela. L'Escola Oficial d'Idiomes d'Amposta volem continuar sent la vostra escola de referència, tant a la comarca del Montsià com a tot el territori que ens envolta. Esperem que la nostra escola continuï fent-vos de pont, el vostre pont a noves cultures. EUI Amposta, el vostre pont a noves cultures.